Un altre acte que vam fer aquí, els independentistes ens vam autotitiar de resistents perquè ens trobem en un moment en què l'ocupació de Catalunya per l'estat espanyol s'ha tornat a normalitzar. Com que encara volem la independència, volem aprendre a organitzar-nos per fer-la possible sense violència. I volem trobar la força col·lectiva necessària per oposar-nos a un futur de guerra i violència com sembla que Europa també ens està abocant. Per això presentem aquest llibre, Autodefensa no violenta, que el teniu allà, podeu comprar un exemplar si voleu, publicat el gener del 23, de l'any 2023, que es commemorava el 75è aniversari de la mort de Gandhi. Aquest llibre, alhora, és una proposta, i perquè ens en parli d'aquesta proposta tenim aquí l'autor, Martí Olivella i Soler. El currículum, gràcies per ser aquí. El currículum de Martí Olivella no deixa cap dubte que és sobre la seva vocació, que és quasi estructural, com a home de pau. Va ser membre del primer grup d'objectors del servei militar, això passava l'any 1975, 76, 77. Va estar a la presó per aquella lluita, va estar 5 mesos al castell de Figueres. I com sabem, aquella lluita va acabar el 2001, en què es va acabar el servei militar obligatori, i en aquell moment hi havia 1 milió d'objectors i 50.000 insubmisos. Gràcies al seu contacte amb els Xirinacs, es va interessar per models alternatius de societat, treballant al Centre d'Estudis Joan Bardina, i també ha treballat a Ecoconcern, Innovació Social, que això sí que sé que té la seu a Barcelona. També ha treballat en projectes internacionals de suport a moviments no violents a l'Iraq, Palestina i el Líban. I els darrers anys, arran del procés cap a la independència de Catalunya, ha estat oferint formació des dels grups En Peu de Pau, des del web lluitanoviolenta.cat, amb el col·lectiu Pau i Treva i el seminari Estat de Pau. Alhora ha promogut la publicació de diverses obres de referència sobre alternatives als exèrcits per part de l'Institut Català Internacional per la Pau. El llibre s'emmarca dins de la lluita no violenta i s'hi parla de la guerra com un crim contra la humanitat. Comença amb uns escrits a manera de pròleg, signats per persones compromeses que donen diversos arguments contra la guerra. Pepe Beunza, que va ser el primer objector de consciència al servei militar, i va ser condemnat en 2 consells de guerra, i diu coses tan òbvies, aparentment, com que en un món en què prement un botó es pot provocar una destrucció igual al de la Segona Guerra Mundial, continuar gastant grans pressupostos en armament només fa que siguin inevitables les guerres, que és posar més llenya al foc, que comentàvem ara. D'altra banda, la que va ser corresponsal a Washington i Moscou en temps del president Gorbachev, que es diu Llúcia Oliva, en aquest llibre ens recorda que la guerra no s'acaba quan s'acaben les bombes, que tots sabem per els nostres avis, sinó que queda el dol, la gana, la por i la repressió. I un dels pilars del llibre, diria, que també s'esmenta aquí en el pròleg, és que davant les agressions militars és més fàcil guanyar si practiques la no violència que no pas amb les armes. I també que és en temps de pau en què cal preparar-se i organitzar-se. Els catalans tenim dret i deure de defensar-nos d'una invasió i d'una injustícia, però ho hem de fer amb intel·ligència, eficàcia i ètica. I aquest llibre ens fa una proposta, que és una invitació a organitzar-nos, a organitzar un sistema civil de defensa no violenta, que és el que ens explicarà el Martí. Endavant. Molt bé, doncs bona tarda. Moltíssimes gràcies per convidar-me a compartir amb vosaltres això que estem treballant des de fa anys i que en general és poc conegut, tan poc conegut que avui a Catalunya Ràdio, al matí a la tertúlia, no sé els que l'heu sentit, doncs quasi tots els tertulians donaven per normal
que cal rearmar-se perquè tenim una amenaça terrible dels règims autoritaris i que hem de defensar la democràcia i que això significa més armes i preparats per la guerra i el servei militar, etc. Només un professor ha trucat dient: esteu segurs que l'única manera d'afavorir la seguretat, la pau i la defensa és amb més armes? Caldria pensar en alternatives? Bueno, sí, ja ho veurem. Total. Hem fet una allau de tota la campanya aquesta Aturem les guerres, que estem a una vintena de poblacions a Catalunya. Tothom hem començat a escriure, a demanar que ens donin opció a poder explicar altres coses. Com a ràdio pública se suposa que ni que siguem minoria en quant a proposta alternativa a la defensa armada, el que no pot ser és que acceptem que l'única via d'una suposada amenaça, en la qual possiblement hem contribuït a que es produeixi, doncs l'única manera sigui armar-nos i matar-nos. Com diu el Pepe Beunza, ara citat, es tracta de defensar sense matar. Una cosa que totes les religions tenen en els seus manaments fonamentals i que sembla que estiguem en una societat que ja ni aquests principis ètics més elementals hi són. Fa 175 anys Víctor Hugo va proposar un congrés per la pau, l'abolició de la pena de mort. Encara no està aconseguida a tot arreu, però Déu-n'hi-do, en aquell moment era el més normal. Doncs ara hem de proposar abolir la guerra, perquè com pot ser que en ple segle XXI algú pensi que allò que s'ensenyen als infants i als adolescents a les escoles, com el programa d'ahir, que has d'entendre, dialogar i tal, quan passem a l'escala internacional, justifiquem tranquil·lament que aquests mateixos joves que els hem educat a la mediació, a la negociació i a l'entesa, doncs els llancem als camps de batalla d'aquesta forma tan terrible. La primera qüestió que ens hem de plantejar, i això té molt a veure amb el que ha estat el procés, el famós procés, és com lluitar pels drets i llibertats, és a dir, també per la independència, quan la via cívica, pacífica i democràtica i judicial o falla o no n'hi ha prou, ens entenem, no? De l'1 d'octubre es va passar per unes quantes hores, ens van sentir lliures, i aquí sent la llibertat té més forces per lliure, però clar, només van ser unes quantes hores, perquè fins a aquell moment creiem en la via cívica, pacífica i democràtica. Allà vam fer un acte de desobediència una mica organitzat en quant a logística, però improvisat en quant a consciència del que feien, i després ja hem tornat a la via cívica passiva, hem tornat a la via judicial, diguem-ne, tota l'altra ja ha desaparegut. Però doncs, si això és així, què podem fer? Aquest és el primer repte d'aquest vespre, després en plantejaré un altre. Val a dir que, com que aquest és un acte organitzat per l'ANC, no us diré res de nou, que en el darrer full de ruta, aprovat fa molt poc, hi ha 2 paràgrafs molt interessants, que per primera vegada una organització de la importància de l'ANC és capaç d'explicitar d'una forma tan clara. Diu: cal desplegar estratègies de desobediència civil a gran escala i altres formes de lluita no violenta per tornar a crear un escenari de ruptura en què sigui possible la implantació unilateral del mandat de l'1 d'octubre. La lluita no violenta no és passivitat. Això és terrible, O sigui, no violenta molta gent entén com passiu. Vol dir que tenim incorporat que allò que no és passiu és violent. Us doneu compte de lo perniciós que és aquesta assimilació? És a dir, una resposta no violenta vol dir una resposta no activa. I llavors, si és que és així, vol dir que només l'acció és la violència. Els mitjans de comunicació semblen que és l'únic que ven, diguem, no? Que només si fas alguna cosa semblant a violència surts. Si portes 2 anys i mig plantant-te davant de 20 ajuntaments del Ministeri de Defensa, silenci més absolut, oi que no ho sabeu, que ens trobem? Doncs passa. Llavors diu així: ha de ser contundent, sostinguda i eficaç com l'Assemblea ja assenyalava el 2023. Les nostres eines, la de la lluita no violenta, són la mobilització sostinguda del moviment civil independentista, la protesta, la desobediència civil, la no col·laboració, la denúncia i sobretot la creació de noves alternatives. Han d'empènyer l'acció efectiva i definitiva per a la consecució d'un estat lliure. Això ho podem aplicar a la independència, perquè és el que estem parlant ara, però ho podem aplicar a qualsevol altre dret o llibertat. Però aquest any, en aquest full de ruta, incorpora un nou paràgraf, que és la base de la intervenció d'avui.
La lluita no violenta comporta tècniques específiques que s'han d'aprendre i entrenar, com la lluita armada també, oi que sí? Doncs si la lluita armada ja veiem moltes pel·lícules i tot així envien a la gent a entrenar-se, la lluita no violenta no la tenim espontàniament. Espontàniament els mamífers superiors, com nosaltres, ja no sé si arribem a superiors, tenim davant d'un atac, tenim 3 respostes. La fugida, la paràlisi i l'atac. Depèn de la correlació de forces i de les grapes que tinguis tu, en prendràs una o una altra o faràs el que podràs. La lluita no violenta significa superar aquestes 3 respostes instintives i això si no ho entrenes, el dia que et trobes davant d'un conflicte reacciones instintivament. I per tant, això sí que serien mamífers superiors si fossin capaços d'incorporar la lluita no violenta dins de la nostra resposta. Doncs bé, comporta tècniques específiques que s'han d'aprendre i entrenar. L'Assemblea treballarà per organitzar un sistema de defensa civil no violenta. Això és el primer text oficial que existeix a qualsevol lloc que parla d'això, a fi de protegir els catalans i catalanes de tot tipus d'agressions presents i futures. No només parlem de i si ens envaeixen, no, les presents, que un dirà que estem sota ocupació, un altre dirà que són les agressions ecològiques o contra la dona o dels migrants o qualsevol. Que podrà ser clau haver aconseguit aquest sistema de defensa civil per aconseguir la independència, perquè ja sabem que la via cívica, pacífica i democràtica no n'hi ha prou, per tant cal un altre tipus d'acció, així com per defensar-la un cop aconseguida, perquè clar, molta gent diu si volem ser reconeguts com a estat hem de tenir exèrcit, perquè hem de ser un país normal, que això us sona, no? Bé, doncs un senyor alemany que va venir a Sobirania i Justícia fa 8 o 10 anys, en ple procés, va dir si els catalans i catalanes són capaços d'aconseguir la independència, sí, condicional, ho fareu amb la força no violenta de la gent, vetlleu perquè després per mantenir-la ho feu amb aquesta mateixa força i no la cediu ni la delegueu amb un exèrcit que llavors un cop el tens ja no te'l treus mai més de sobre. Doncs molt bé, oferirà a l'Assemblea formació necessària a les persones disposades a participar-hi i conscienciarà la ciutadania de la seva importància en la nova fase de lluita independentista. Això serveix per totes les lluites, pel canvi climàtic, per les lluites feministes, per les lluites pels drets humans, etc. En aquest cas apliquem la independència, que ha d'estar dotada d'aquestes lluites perquè valgui la pena merèixer-la. Fins aquí queda més o menys clar, no? No ho dic jo, ho diu l'Assemblea Nacional Catalana. Faré 2 parts, una mica breus, però és l'índex per qui vulgui aprofundir més, doncs llavors ja fem trobades d'unes quantes hores, això és una introducció, una xerrada, no és... Si per la mili et tires un any, no ens entrenarem a la lluita no violenta i al sistema de defensa en una hora, m'enteneu, no? Molt bé. Això és un acte de reclutament, es diu aquí. Llavors, primer, introducció a la lluita no violenta estratègica, explicar 4 coses d'això, que alguns ja ho sabeu, i després introducció a aquesta defensa civil no violenta amb una específica, que és això de l'autodefensa no violenta. La lluita no violenta, a més de tenir un clar objectiu equitatiu i veritable, o sigui, muntar una lluita no violenta com va ser la marxa verda del Marroc per fer fora els espanyols i desemparar els saharauis, recordeu, no? Va enviar tot de població amb monos al davant i tal, i els soldats espanyols no es van atrevir a disparar, es van retirar i els saharauis encara en pateixen les conseqüències. És a dir, hem de vetllar perquè allò de noble que té una acció, una lluita no violenta, no sigui utilitzat a favor d'interessos espuris o interessos personals, han de ser interessos de bé comú i per tant sempre has de vetllar que l'objectiu sigui noble, no? I necessita, com tota lluita, 5 elements claus. És obvi que sense estratègia, és a dir, com volem aconseguir aquest objectiu, això no es fa ni en un dia ni en un acte, per tant has de saber el com. En aquest cas és amb la lluita no violenta i en totes les seves derivades que veurem. Actituds. Un soldat té unes actituds, no? De disciplina, d'obediència, de coratge, i si no té la pistola de l'oficial que està al darrere, que si no avances perquè vols, t'avances perquè si no et foten un tret al cap. Aquí l'actitud és molt diferent, és la del respecte a l'altre, el respecte a tu mateix, la d'intentar avançar sense fer mal, perquè no ens serveix de res
aconseguir un dret si l'hem fet a base de sang, morts i tortures, que és el propi de qualsevol guerra. Campanyes, com articulem les diferents accions que ajudin a avançar. A les accions, com ens concentrem en objectius concrets assolibles, les guerres es perden moltes batalles, però l'important és guanyar la guerra. En la lluita no violenta també. Llavors, sempre que puguem, en qualsevol campanya, qualsevol acció, posar objectius que són assolibles, la gent diu, ostres, ens n'hem sortit amb això, ara anem per un de més gran. Si ens posem objectius molt grans i inassolibles, doncs el personal es retira cap a casa i diu, ja us ho fareu. I les tècniques ja és com entrenem i exercim les capacitats perquè aquestes accions siguin exitoses. També la lluita no violenta en digue 5 tipus d'accions o campanyes, que això sí que és molt propi. L'altre és propi de qualsevol tipus de lluita, també una lluita esportiva, tenir aquests elements així. Però en canvi aquests són molt específics de la lluita no violenta. El diàleg, el Xirinacs deia, abans de començar, contrasta amb el teu adversari o amb el teu enemic si allò que tu demanes ho pots aconseguir parlant. Perquè si una cosa l'aconsegueixes parlant no cal esforçar-se fent més coses. I moltes vegades amb el diàleg amb l'altre o amb els altres, perquè els conflictes són complexos, no sempre... Pots aprendre molt. Pots donar compte que potser estàs exagerant alguna cosa, que el teu objectiu potser s'ha de centrar millor, que potser segons què plantegis a l'altre ho pot entendre millor i per tant sí, hi ha una certa mentalitat de moviments reivindicatius que l'objectiu no és tant aconseguir aquella millora o aquell dret com fer soroll per enderrocar el govern o per animar l'oposició. És igual, no? Això ho veiem en la dinàmica parlamentària, és una guerra ferotge que et dona la sensació que moltes vegades la gent no està defensant la veritat del que creu o del que voldria, sinó fa el que sigui per fer la punyeta a l'altre. Llavors, si anem per aquí, no estem fent lluita no violenta, m'enteneu, no? Segon, llavors, si el diàleg ja funciona i podem arreglar les coses parlant, no cal fer els següents passos. Però si no funciona perquè l'altre no vol parlar, o perquè clarament t'ha dit que no, o perquè clarament ha dit que no està d'acord, i tu creus que continua sent un objectiu veritable pel qual val la pena esforçar-te i arriscar-te a posar-hi energia, doncs llavors cal denunciar. Hem fet aquesta proposta, això no ha funcionat, de manera creiem que això és un objectiu equitable, just, i lluitem i per tant demostrem amb dades, sense exagerar, que hi ha uns desequilibris, que hi ha unes injustícies sovint amagades que cal posar sobre la taula. Això els moviments en saben molt, o sigui, el del diàleg a vegades ja ens el saltem, però de denúncia som uns campions en denunciar les coses. Moltes vegades tota la lluita s'acaba amb la denúncia i per tant la denúncia en un sistema on formalment tothom té dret a dir el que vol, t'ignoren i s'ha acabat el problema de la denúncia. Ni que hi hagi 1,5 milió de persones que surtin denunciant una cosa, no passa res. En els llocs on estan prohibides les manifestacions sí que passa perquè maten la gent que es manifesta, però en els llocs que estan acceptades ja forma part del paisatge i tant se'ls informa. El següent pas és la no cooperació, que vol dir que la no violència parteix de la idea que el poderós és poderós perquè els altres l'obeïm i cooperem. És a dir, que és lleig dir-ho que quasi ens mereixem els dictadors o els governants que tenim perquè o bé amb el nostre vot o bé amb la nostra passivitat els deixem fer. Per tant, la primera base de la no violència és si tu no estàs d'acord amb una cosa, no hi cooperis, no col·laboris, no facilitis. La no cooperació tendeix a utilitzar marcs legals. O sigui, en un lloc on la vaga és legal, no cooperar, la vaga és una forma de no cooperació. En un lloc on el boicot, és a dir, no compro aquí, compro allà, doncs això no t'ho pot impedir ningú. Quan fas propaganda d'això poden posar una denúncia, com li va passar a l'ANC, del comerç i has de saber com t'has de moure amb això. Però ha estat, jo crec que dins de tot el procés i en moltes de les accions dels moviments socials s'utilitza poc això. I en canvi és una arma molt potent perquè és jo trec poder perquè no treballo per tu, no et compro a tu, no et voto a tu. Tot coses legals que tenim la llibertat de fer o de deixar de fer. El que ens agrada molt, especialment a la gent que té esperit jove, és la desobediència civil, perquè això és molt xulo, no? O sigui, ser desobedient, això trempa.
El de no cooperar és una mica més així, i ara la desobediència civil és molt maco dir-la, però és molt difícil fer-la, perquè a diferència de la no cooperació, la desobediència civil normalment està plantejada per desobeir lleis i per tant té conseqüències penals o econòmiques o de l'ordre que sigui, i llavors és molt fàcil cridar la desobediència, però és molt difícil exercitar-la perquè la seva força no està en desobeir la llei, sinó està en assumir les conseqüències repressives de desobeir la llei. Quan abans m'has presentat que em van posar a la presó, no, nosaltres ens vam posar a la presó. Això és molt important, la diferència. Quan tu no vols anar a la presó i sempre tens por i t'amagues, no? I sempre estàs pendent nit i dia si m'agafaran. Quan tu vas i ocupes la caixa de reclutes i dius o ens deixeu anar tots o ens agafeu, els desorientes amb ells, et posen a la presó però tu has vençut. Aquest és un dels clics importants de la lluita no violenta, que la repressió és un boomerang. Tu crees dilemes en l'altre perquè faci el que faci, tu sempre surts guanyant. Ara, si tu tens por de la repressió i no t'has preparat ni psicològica, ni personal, ni econòmicament, ni col·lectivament per afrontar-la, doncs desbandada. Què va passar després de l'1 d'octubre? Desbandada. Perquè els líders de tot aquest moviment, tant civils com polítics, no estaven preparats per la repressió, però estaven en la via cívica, pacífica i democràtica. Per tant, teníem el dret de guanyar la independència per aquesta via. En canvi, els objectors ja ens havíem preparat, ens entrenàvem a fer vagues de fam i a viure sols i a estar en silenci i a aguantar moltes coses. Per sort, no vam tenir una repressió dura, no? Només a la presó ens jugàvem 14 anys i només vam estar 5 mesos per l'amnistia, no? Però enteneu, és a dir, en allò que deia de les actituds, si no canvies l'actitud, doncs resulta que no vas. Ara, per exemple, el Soulèvement de la Terre, aquest moviment francès, ecologista, molt crític amb que les vies pacífiques utilitzades fins ara no estan tenint efecte perquè els foten a la presó per fer res, allà i aquí, en molts llocs. Ara estan amb el tema del sabotatge. Llavors, el sabotatge és ho fem d'amagat, toquem coses que produeixin cost, com la de no cooperació també produeix costos. Si fas una vaga, però en aquest cas produeixes un cost determinat amb una empresa, amb una infraestructura, ho fas d'amagar perquè no vols que t'agafin. Molt bé. Això s'està teoritzant ara, etc. I jo el que dic és, mentre no t'enganxin, és cert que tens un avantatge, però tard o d'hora t'enganxaran, perquè avui en dia és molt difícil escapar-se dels nostres... En una cel de Sud-amèrica, no ho sé, però aquí t'enganxen. I quan t'enganxin, les penes seran molt superiors a les del company que per fer un dia una manifestació davant del Congreso li han fotut 2 anys, que és una barbaritat. Però, m'enteneu, el segon tema és que, clar, hi ha infiltrats. Us sona això dels infiltrats? Us sona que aquesta noia que va estar en un curs de Novak, en el qual jo estic, i després va estar endavant i tot això, aquesta última poli, doncs va estar a Urquinaona, fent barricades. Llavors dius, clar, els d'ahir de Sal encaputxats, qui són? Perquè clar, no saps mai. I quan agafen algú, si agafen algú que és l'infiltrat, que no li passa res, sempre es queden amb els altres. Llavors, el problema de les coses clandestines és que, a part que et crea aquesta inseguretat que acabo de dir, que és que sempre tens por i per tant perds la llibertat d'una acció lliure, és que a més pots tenir infiltrats. I el tercer, i no menys important, com veurem, la força de lluita no violenta és augmentar el suport dels indiferents i passar de la gent passiva a gent activa. Les accions de sabotatge que tu facis han de crear empatia, simpatia d'una part de la població que altrament no et recolzaria. Si tu fas allò i et quedes molt a gust per has fet una heroïcitat i resulta que el resultat és que tens menys suport popular, a més de córrer el risc que te tinguin i a més de tenir infiltrats, jo crec que és una mala via, però cadascú s'ho sabrà, jo dic la meva opinió. I per últim, això de construir alternatives o sobiranies vol dir que si no hi ha camí, fes-te'l. Si no t'agrada anar als bancs, crea un banc, i si no t'agrada un súper, crea una cooperativa, i si no t'agrada el govern, crea un consell. Després, totes les coses aquestes tenen les seves dificultats, però en si mateix no és només resistir, denunciar, no cooperar i denunciar, sinó posar energia en construir el país que volem. Jo vaig estar en el grup del País que volem famós i allà es va quedar a una millor vida.
Perquè us en recordeu, teniu aquest dibuixet en el llibre, tot això ho trobareu. Doncs mira, d'aquí un objectiu just i veritable, i la lluita no violenta és preparar i actuar, i en el preparar tenim estratègia, actituds, campanyes, tàctiques, tècniques, i després diàleg, denúncia, no cooperació, desobediència i sobiranies. Ja està, és fàcil de recordar, no? Quan anem què anem a fer? Doncs bé, a veure, com es diu això, mnemotècnica? Sí? Vinga, com elaborar una estratègia no violenta? Òbviament aquí no hi entrarem, ens hem inspirat en gent que ha fet això als Balcans i tal, i bueno, sí, 4 pinzellades, també ho trobareu en el llibre detallat. Si partim d'un conflicte o una situació que considerem èticament inacceptable i volem alliberar-nos també de la violència que patim i de la contradictòria temptació d'exercir aquesta violència per alliberar-nos. Quan actuem amb odi, aquest no ens fa millors que els nostres enemics. És terrible això, però ho hem de recordar. I també ens volem alliberar de la passivitat que patim, que és, com deia el Gandhi, el problema no són els violents, el problema són els covards, els passius, els col·laboradors, de la contradictòria tentació de passar de tot, jo passo, per alliberar-nos. La passivitat ens fa còmplices tant de la violència armada com de la violència estructural, que és tota aquella que no fa sang directament, però que provoca la desgràcia de la gent en tots els àmbits, en l'ambiental, en l'econòmic, en el social, etc. Tot això, per tant, per enfortir-nos com a ciutadania activa, com a poble que vol sortir de la passivitat, cal distingir 3 tipus d'acció ciutadana. La primera és el no a la violència, no a la violència de gènere, no a la violència masclista, no a la violència a les escoles, no a la violència... Això és molt compartit. És l'oposició a l'ús de la violència, és la cultura antiviolència, que això la nostra societat ho diu, i ho intenta que no passi, i els que són violents se'ls castiga, se'ls posa a la presó, una forma de violència, en fi, de tot això. Ara, després hi ha el sense violència, que normalment és irrenuncio de forma tàctica, és a dir, com que no tinc capacitat de muntar una lluita armada per aconseguir el meu objectiu, doncs de moment hi ha la branca política sense violència i la branca armada, us sona això, no? En molts conflictes. I després hi ha la no violència, que és aquesta estratègia per transformar conflictes, perquè els conflictes no resolen mai, sempre estan latents allà, l'únic que podem trobar és com avancem una miqueta més en el procés d'hominització, que diu l'Eudald Carbonell, que encara no som plenament humans, per a veure si algun dia som capaços de conviure sense matar-nos. Doncs això és el que a la Índia en deien Ahimsa, o a Gandhi va dir Satyagraha, que era adhesió a la veritat, la força de la veritat. Aquí trobareu organitzar-nos per fer front a justícies inacceptables i elaborar una estratègia, explicitar i assumir el compromís amb la no violència, amb el risc personal i equip que pugui comportar. Allà la gent feia un jurament de compromís amb això, perquè clar, tu has de saber amb qui te la jugues. Triar un objectiu concret que sigui assolible, amb les capacitats del grup, plantejar i generar, si és possible, alternatives viables, això que hem comentat, intentar sempre el diàleg i la cooperació per trobar una solució i aprofitar o esperar o provocar una situació de crisi. La mort del Franco a nosaltres ens va permetre, havíem començat just ara farà 50 anys, l'estiu del 75, l'objecció col·lectiva, i va morir al novembre. I clar, si això ho haguéssim fet 5 anys abans ens hauríem estat 4 anys a la presó i si ho haguéssim fet després no sabem què hauria passat. Per tant, ara, això què vol dir? Sempre hem de fer allò que creiem que hem de fer, malgrat sembli que no serveix per res. Perquè si no t'has preparat i ve una ocasió, una crisi que podries aprofitar, com que no estàs organitzat, la desaprofites. Enteneu, no? Per tant, diu, això per què serveix? A tu et serveix, doncs fes-ho. Algú altre no ho veu d'una altra manera, que ho faci d'una altra manera, però tu allò que creus que has de fer, fes-ho, perquè qui sap si hi haurà una oportunitat que allò que tu has estat sembrant algun dia pugui florir. En cas que el diàleg no prosperi, llançar la denúncia pública, no ho he dit abans, plantejar un ultimàtum. El Gandhi li deia, miri, això és inacceptable, arregli-ho abans d'un mes. Si abans d'un mes no ho arregla, llavors la muntarem grossa. La muntarem grossa vol dir llançar una campanya de no cooperació, de desobediència civil, com la Sala o tantes altres coses ja conegudes. Assumir les conseqüències d'una campanya de desobediència civil i en qualsevol d'aquestes accions sempre l'objectiu és parlar per trobar una solució.
no és fer això per esport, estar-te entretenint perquè no saps què fer, sinó en cada fase d'aquestes, després de cada acció, després de cada campanya, tornes a parlar. No hi ha manera, doncs tornem a fer. Algun dia ho aconseguiràs. Potser no aconseguiràs el 100% del teu objectiu, però aconseguiràs alguna cosa que hagi valgut la pena. Ara, l'única batalla que no es guanya és la que no es comença. Jo dic, això de què serveix? Doncs ja està, ja estàs derrotat abans de començar. Molt bé, com orientar una campanya? Això ara no ho farem perquè això sí que requereix unes quantes hores, només us volia ensenyar això que he explicat abans. Qualsevol campanya no pretén que l'oponent actiu passi a ser aliat actiu, oi que s'entén això? Llavors hem de definir molt bé quin és el que es diu ara un target, és a dir, quin és el nostre objectiu. Hi ha campanyes que són que els aliats passius passin a ser actius, per exemple, no? O sigui, ara que fem xerrades i formacions de tot això, aquells amics o simpatitzants o socis de l'ANC que s'ho miren i que diuen, no hi ha res a fer, està tot molt fotut, bueno, a veure si aconseguim que s'organitzin, no? Més activament. Els neutrals, aquells parents o aquells que ja ho han deixat tot o que no ho han vist mai clar, que passin no a ser aliats actius, sinó almenys aliats passius. És a dir, sempre mirar d'avançar cap aquí. Avançar, jo ho veig al revés, avançar una miqueta cap aquí. I, òbviament, que els oponents passius passin a ser neutrals és un gran èxit. Ara, els oponents actius no passaran a ser neutrals de cop, m'enteneu? Llavors, analitzem molt bé a qui adrecem el missatge, quina acció volem fer, quanta gent aconseguirem que s'assumi dels diferents grups. Si en una cosa aconseguim que de cada una d'aquestes peces algú avanci, anem bé. Ara, si jo faig una cosa molt xula i resulta que els que havien d'acostar-se se separen, doncs no anem bé. Sí? És un criteri molt senzill per avaluar les coses. Com preparar una acció? Això és el que alguns ja havíeu fet. Primer, això ja és una acció específica. Què volem aconseguir en general i en aquest cas concret de l'acció? Com ho volem aconseguir? L'estratègia, actituds i tècniques que ja n'hem parlat. I llavors, quin és l'objectiu tàctic habitual d'aquest tipus d'accions? Per exemple, bloquejar una entrada o bloquejar una empresa o una delegació o una caserna, no? O sigui, aquest tipus d'accions així. Normalment, tu no pretens que es desmantelli allò, diguem, no? Bueno, el Josep Bové, aquests dels de Via Campesinos francesos, ells van anar a un McDonald's, no? I van anar, un grup de pagesos entre tots, el van desmuntar, que eren de fusta, el van desmuntar tot i el van plegar, no? El van posar a la presó, però clar, van fer un revolt. Sí, en aquest cas l'acció no era posar-se a la porta i no deixar entrar els clients, no, era desmuntar-lo perquè era un atemptat als pagesos, a la pagesia tradicional. Normalment és guanyar temps perquè la gent conegui que hi ha el problema, per dramatitzar el conflicte, per atraure l'atenció, per defensar, per exemple, un desnonament, no? Evitar un desnonament, doncs, òbviament té aquesta primera part, però té la segona. Tu vols protegir que aquella persona no la fotin al carrer. I, per tant, saps que tard o d'hora vindran els Mossos i et faran fora, però si ets molta gent i estàs molt ben entrenat i ben preparat i fas bones fotos i això, mira la casa Ursola, el cacau que s'ha muntat, no? Enteneu? I mira que n'hi ha de cases semblants, doncs s'ha concentrat l'energia en una d'elles i això obre la clau a que puguin haver-hi canvis. També el que vols és, el que dèiem abans, generar simpaties i suports i aliats, no només és fer-te el guapo. I aconseguir aquest efecte bumerang, que si hi ha repressió, la gent es fixi en el problema que estàs defensant i no en què tu has fet un acte de violència i et diguin que ets un terrorista. Bueno, es diuen que són terroristes per tot, diguem, no? Però això ja sabem que, en fi, ara acabo de sentir que el Tribunal Suprem ha tancat per fi arxivat el cas del tsunami democràtic. Ara ho acaben de dir. Però, per exemple, jo estic en el sumari secret de la peça separada, que són 20 persones que estem allà, que ens van estar investigant 6 mesos, tinc tots els altres secrets, no sé per què els tinc, però els tinc, perquè els van filtrar i, clar, allà ens acusen de sedició, terrorisme, d'haver organitzat tot. Diu, com a no violent reconegut, feia servir això com a tapadora per convocar actes que sempre acabaven en violència. Això és una intel·ligència, una intel·ligència sublim. Bé, però clar, ara han amnistiat els del tsunami que estaven processats, però tots els que estem en el sumari secret no sabem com estan, perquè no hi ha cap auto del jutge que digui que s'ha arxivat. Ara estem en un llim meravellós. Per mi és un honor, vull dir que... Però bueno, ens van entrar als telèfons, ens van escoltar, ens van fer seguiments,
jo he vist les captures de les pàgines de Telegram, de grups de Telegram, amb tots els telèfons de tot el grup, o sigui, diem, és que això és molt segur, no, és que a mi no van poder, però entren a dins del telèfon, prenen el control del telèfon i tenen accés a totes les adreces, a tots els mails, a totes les xarxes, a tots els documents que tinguis, o sigui, perquè ens entenguem que estem en un estat de dret, oi que sí que diuen això? Bueno, ja està. Escolteu, les nostres armes són, a diferència de les altres, el nostre cos, les nostres emocions i la confiança del grup. Les nostres armes no és anar molt protegits i amagar-nos, i això som nosaltres, no? L'empatia i el suport dels qui s'ho miren. Ara, això sí, hem de reduir riscos i, per tant, les ulleres, els mòbils, els pírcings, totes aquestes coses hem de vigilar perquè no cal prendre mal innecessàriament. I després assumir els riscos previsibles. El que no podem anar és pensava que no passaria res. No? Tu has d'anar preparat que vagi a lo pitjor. I cadascú que assumeixi els riscos que pot i que vol assumir. No tothom està... O sigui, a diferència de lluita armada, que només és normalment era per mascles amb testosterona alta, o obligats a ser-ho, a la lluita violenta i per participar a totes les edats i tots els gèneres i totes les condicions. No? I això és molt important que cadascú trobi el seu lloc. Ara, hem d'afinar les nostres armes, que vol dir consciència, entrenament de les emocions, no? Si no gestionem ni no som conscients... Sí, les emocions no les pots evitar, però les pots canalitzar si les fas conscients. Llavors, si no ens treballem això, a la primera de canto, la gent o reaccionem instintivament amb aquelles tres coses, o ataquem, o ens paralitzem, o fugim. De les respostes que donem, ja ho acabo de dir, i dels missatges que donem. La violència no només és física, també és verbal, i la verbal ja veiem que en les xarxes porta a odi i de l'odi es passa a les mans. O sigui, vigilem que diu, dit és un fill de sa mare. Bueno, sí, és un fill de sa mare, l'altre s'ho pren molt malament, a mi m'és igual, però hi ha gent que s'ho pren molt malament i entres en una dinàmica de prendre mal simplement perquè no has estat capaç de ser conscient de les paraules que dius. I ja no dic altres coses, no? I això és un dels exercicis, un cop s'ha fet tot això, doncs llavors fem un joc de rol i cadascú, uns fan de manifestants, altres de policia amb unes porres de paper, la logística, qui avalua, qui comunica, la mediació amb la policia, amb els provocadors, l'assistència jurídica, l'ajuda sanitària, algun provocador que estigui infiltrat també, val la pena entrenar-ho, i després el públic. Llavors, 20-30 persones, tu passes molt bé una estona, i com que comences a interioritzar aquests diferents rols, comences a perdre aquella por inicial. O si la tens, doncs prens un rol que tinguis el menys risc possible i no passa res, perquè tothom és necessari. Bé, això és dit molt ràpidament, no? Però vull dir que si volem entrenament, en un any com els soldats, jo crec que estaríem ben preparats. Llavors, tècniques d'acció directa, ara no ho farem, però només dic que hi ha la barrera, la seguda, el fer-se el mort, és tan important com l'atac d'histèria. Són dues versions, no? El fer-se el mort, a més, et deixes caure, és molt difícil, peses molt, per això diu els morts pesen molt. Doncs l'altre són formes d'aquestes de com reaccionar quan se't volen endur. Per què? Per allargar i per posar en escena i per dramatitzar l'acció que tu estàs fent. Això és un determinat tipus d'accions molt específiques, que són les que la majoria de la gent s'enfronta i que la majoria de la gent no està... O sigui, l'1 d'octubre la gent es va defensar com va poder, però no ens havíem entrenat gaire per fer aquestes coses. Bé, ara entrem al plat fort, com anem de temps, teòricament, un quart d'hora més, sí? Vinga. Com organitzar un grup d'autodefensa no violenta? Ara explicaré per què anem tan directament al gra, però primer vull formular el segon repte de la nit. Com lluitar contra la invasió o ocupació, que a vegades ja existeix, com ha dit abans la presentadora, com defensar la independència quan la via diplomàtica, que és la pròpia, falla i no volem recórrer a la via militar armada. Sí, no? Això és aplicable a moltes situacions, a la d'aquí, a la d'allà i a la de molts llocs. És a dir, el que he dit abans, com podem defensar-nos sense matar. Llavors, qui pot voler crear una xarxa o un grup i una xarxa d'autodefensa no violenta? Això va, el que en el llibre s'explica,
va adreçat a persones de títol individual que no estan organitzades o que sí que estan organitzades però volen anar més enllà dels seus grups. Col·lectius, moviments o organitzacions ja existents d'àmbit local o d'àmbit nacional que són conscients que hem de donar més passos amb una visió més transcendent per reaprendre les energies i poder anar més enllà. Poden ser amb diferents objectius, normalment són amb diferents objectius, la idea és que els entenguem com a complementaris i per tant hem de trobar algun mètode per fer-los complementaris. Cadascú tenim, sobretot per tema emocional o d'experiència vital o intel·lectual, tenim algunes prioritats a la vida, alguns temes, algunes defenses, algunes lluites preferents, i això no ho pots canviar. Però pots entendre que per avançar en la teva lluita has de ser més colla, i per ser més colla, que millor fer-ho amb persones que estan en altres lluites, que poden avui per tu, demà per mi, i tots hi sortirem guanyant. A diferència de ni avui per tu ni avui per mi, tots hi sortim perdent, que és el que acostuma a passar. Llavors, persones o col·lectius que volen enfortir les lluites pels drets i llibertats contra agressions actuals de tota mena en qualsevol àmbit territorial. Si ara preguntés aquí a quins grups o col·lectius participeu, doncs sortirien uns quants, no? En cada poble, en cada barri, hi ha un grup de gent compromesa, alguns estan en 4 o 5 grups, o 7 o 8, i d'altres estan en un, i és la gent compromesa que està sempre a totes. Però, clar, estant a totes i en tantes coses, arribem a aconseguir objectius o fem el que podem. Segon, les que volen tenir un marc ciutadà per aconseguir la independència amb la força de la gent sense dependre només de les eleccions i les institucions. El només el podeu posar o treure, és igual, aquí no hi està escrit però ja m'enteneu. És a dir, si la via pacífica, cívica, democràtica, que vol dir comptar amb les institucions, no n'hi ha prou, i des de dalt no vindran les directrius perquè estan agafats en la seva pròpia dinàmica, doncs vol dir que qui vulgui avançar per aquí, aquest mètode el pot ajudar. Les que volen bastir un sistema de defensa de la futura República Catalana sense haver de recórrer a crear un exèrcit ni pertany a l'OTAN. Això la gent diu, que això em cau molt lluny. Bueno, sí, no és un tema a discutir ara que ens dividim, bueno, sí, però si no el discutim, em jugo el que vulgueu, que si algun dia arribéssim a la independència, gran part dels que diuen no ho discutim ja tenen firmat l'acord amb l'OTAN per entrar-hi, entens? I per muntar un exèrcit que ja està xifrat, 20.000 soldats catalans amb un 2% del PIB, això abans del 2% del tram. Vull dir que hi ha gent que ja ho diu, si això no és així no aconseguirem la independència perquè no ens reconeixeran. D'acord, doncs veiem què volem fer. Clar, això té a veure amb el quart punt, les persones que volen evitar les guerres amb alternatives als sistemes de defensa militar armada i violenta, més enllà de denunciar el militarisme i no les guerres. Diem no, però després continuem, no tenim alternativa. Quan no tenim alternativa, callem, paguem impostos i que enviem el nostre jovent. Això no és per atabalar-vos, només és per dir-vos que és un resum posat d'una altra manera. Hi ha diferents tipus de coses que passen en el camp de la seguretat i de les emergències, correcte? Una són les agressions socials o ecològiques, que són aquestes habituals, catàstrofes naturals i humanes, o sigui, l'explosió d'una central nuclear o una inundació que no s'han fet bé les coses no només és catàstrofe natural. Al Japó hi ha molts terratrèmols i quasi no cau mai cap casa, excepte el tsunami que els va fotre la central nuclear, no? Però era un tsunami, no? Enteneu? Els terratrèmols estan fent les cases, en els llocs on les cases no estan preparades, doncs la repressió policial o militar, que és una altra de les coses que passen, els cops d'estat armats o règims autoritaris, això estan latents per ahí, o l'agressió, invasió o ocupació armades. N'hi podrien haver més, però crec que amb aquestes 5 en toquem unes quantes. Qui són els actors habituals? Ara distingeixo el camp intern i extern, i després els actors enfortidors o alternatius. Anem mirant trosset a trosset. Els actors habituals per agressions socials o ecològiques no és la policia ni l'exèrcit, oi que no? Som els grups locals, moviments socials, sindicals, ONGs, entens? Que ens espavilem perquè el sistema se'ns menja. Els actors habituals externs, és a dir, en altres països, doncs són els mateixos moviments i organitzacions internacionals que fan el que poden en això. L'autodefensa no violenta enfortiria aquests processos, tant intern com extern, perquè ja veurem per què.
I protecció i acompanyament civil desarmat promou l'autodefensa violenta. Protecció, acompanyament civil desarmat, què és? Aquest estiu vaig tenir l'ocasió d'anar a Cisjordània, el mes de juliol. A Cisjordània s'havia creat un grup que es diu precisament això, es dediquen a protecció i acompanyament civil desarmat. Les paraules, què vol dir? Que tu vas allà, t'entrenes, estàs en un grup, et posen en un poble i la teva presència, pel fet de ser estranger, tenir un passaport de fora i el color de pell una mica distingit o diferent, els colons i l'exèrcit s'ho miren 2 cops abans de fer el que estan acostumats a fer de forma amb una impunitat total. Això passa allà, passa a Sri Lanka, passa al Sudan del Sud, passa a Colòmbia, passa a Nicaragua, les brigades internacionals de pau són les més conegudes, forces de pau no violentes, cossos civils de pau. A Palestina hi ha 22 grups que fan això, tots petits grups que fan el que poden. Ara just el dia 4 d'abril es troben per coordinar-se, els estem ajudant a cobrir les despeses i això. Llavors, això és l'autodefensa no violenta que tu t'organitzes per defensar el teu territori, quan allà l'agressor tu sol no pots, el fet que vingui gent de fora que per part de l'agressor els ha de considerar, normalment fins ara són, per exemple allà jo era l'únic d'aquí, però quasi tot eren nord-americans i quasi tot dones nord-americanes. Clar, vam estar allà, que durant 15 dies van venir els colons, ens van, ho vau veure per TV3, ens van estovar, ens van portar a l'hospital, però clar, era gent amb passaport nord-americà i alemany que els colons els havien estat agredint. Protesta i res, i no va passar res. Al cap d'un mes van matar una altra noia nord-americana d'origen turc amb un tret al cap i 3 morts en 20 anys, 3 morts internacionals en 20 anys, que no és res comparat que 3 morts cada dia els maten a Cisjordània sempre. Enteneu? Llavors, una cosa és autodefensa no violenta, que és aplicar la lluita no violenta per defensar-te d'agressions en el teu territori, l'altra és quan en el teu territori tu no te'n surts, demanes ajuda d'intervenció de civils, també desarmats, no violents, que t'ajudin a la seva presència a protegir-te. O bé tu vas a altres llocs, com el cas que acabo d'explicar. Per entendre aquests 2 conceptes que són fonamentals. No hi estem acostumats, sabem més del Panzer i el míssil i el dron que no res de tot això. Les catàstrofes naturals humanitàries, doncs bé, això és protecció civil, cossos d'emergències, a vegades els exèrcits, i internacionalment també envies bombers, amb gossos o sanitaris, ONGs d'ajuda humanitària. L'autodefensa violenta podria ajudar. La resposta de la ciutadania, en el cas de la Dana a València, aquests milers de joves i no joves que van allà, així, com el prestigi. És a dir, com que no estem dotats, no estem organitzats amb organicitat, fem el que podem, agafem una sabata i una espardenya, en aquest cas una escombra i una pala, i anem cap allà, perquè les ganes d'ajudar amb una part de la població les té, però si no t'organitzes, al final ets un destorb més que no pas una ajuda en molts casos. Llavors, si estiguéssim autoorganitzats en cada barri, en cada poble, 8-10 persones, entrenats en tot això, tindria una capacitat de resposta també en les catàstrofes naturals i humanitàries, que no seria aquesta improvisació que ens agafen sempre amb els pixats al ventre. La repressió policial, ja no cal que digui com ens hi defensem, com podem, i amb un cop d'estat o amb una agressió d'invasió no tenim res, ho deleguem sempre o a la justícia internacional o a la nacional, o com que tot forma part del mateix paquet, doncs sortim escaldats. En tots aquests casos, una organització en xarxa de grups d'autodefensa no violenta millorarien les respostes en tots aquests casos, si no s'haurien d'improvisar tant, perquè la gent sabria que no només està defensant el seu territori d'una contaminació o les persones que viuen d'una agressió o de defensar els drets d'un grup, sinó que et sents part d'un exèrcit no violent que està pendent de l'alliberament del teu país i del món en el que puguis. El timbaler del Bruc és diferent que sigui pensant que és sol
nosaltres ara ja el veiem com un heroi vinculat a un moviment de guerrillers, no? No sé si va ser així o no, però hem de donar valor transcendent, d'anar més enllà de les petites coses que fem, que són molt importants, però només amb un canvi de perspectiva i per tant també de xarxa d'organització, el mateix que fem pot tenir un valor molt diferent. Sobretot ens pot preparar per aquest tipus d'adversitats que no sempre són previsibles, però que si no te les has preparat en temps de tranquil·litat i de pau, després arriba sempre tard. No m'extenc. El Marshall Rosenberg, que és aquest senyor que ens ha ensenyat com fer-ho de la comunicació no violenta, que és un altre tema que avui no tocarem, ell diu, criteris, defensar és protegir, no és ni atacar ni matar, cal saber aprendre a dissuadir, a immobilitzar l'atacant que evitar que agredeixi. Això en el camp personal i en el camp col·lectiu, no? Recordeu aquells joves socialistes noruecs o suecs que estaven en una illa, va arribar un tio, es va començar a disparar i en va matar no sé quants. Tu creus que 200 joves no eren capaços d'immobilitzar un paio que tenia una escopeta i deixar-se anar matant així? Per què? Perquè no hem incorporat, o al camp personal, l'aikido, no? Per exemple, hi ha arts marcials que la seva funció no és fer mal a l'altre, sinó protegir-te sense fer mal, i aprofitar l'energia de l'altre per un jiu-jitsu, no? Per convertir-lo en energia teva per immobilitzar l'altre. Llavors, tenim coses, però clar, estem despistats, cadascú té la seva vocació, però és que això són coses que ens afecten o ens poden afectar a tots, no només en cas de guerra, sinó els altres temes que tenim. L'ús de la força per defensar-nos només és legítima quan és sense odi, quan no vol ni castigar ni danyar. I és obvi que la guerra, quan tu bombardeges, el teu objectiu és, si ara tu m'has bombardejat, jo l'endemà més, ni que anem a començar les converses, però vull marcar territori, vull dir, jo continuo sent fort i per tant em vigila perquè no cediré qualsevol cosa. Per tant, és la negació d'un infant que se t'escapa i va a travessar el carrer i ve un camió, tu l'agafes i fas un acte de força, però no em pots dir violència, perquè el teu objectiu no és fer-li mal, el teu objectiu és evitar que prengui mal. Ara, quan tu organitzes un exèrcit o una lluita armada, tu estàs preparant la destrucció organitzada científica per fer el més mal possible i per amenaçar al màxim a l'altre perquè es deixi, perquè venci. L'actitud ben allunyada de l'ús proporcionat de la força de les policies o dels actes d'autodefensa de certs manifestants quan uns i altres estan carregats d'odi, d'espiral de venjances i de carnissament. Quan tu ja has detingut un policia, deté algú, per què li has de continuar pagant o per què l'has de patejar? Això, enteneu, no? És que és tan fort de qualsevol... Quan la intenció és fer mal per dissuadir el comportament de l'adversari, per doblegar-lo, per fer-lo rendir, no és legítima defensa, sinó violència. Llavors, tenim dret a la legítima defensa? Sí. Quan és legítima? Quan almenys no es compleixen aquestes condicions, cosa que cap exèrcit fa. I per tant, deslegitimem els exèrcits com a forma de legítima defensa, perquè l'únic que estan fent és incrementar l'espiral de violència i d'amenaça, que l'altre ho percep com a més violència i més amenaça, i per tant no s'acaba mai fins a la destrucció total. No m'allargo gaire més, ara podrem parlar. Us presento dos llibres, un que és l'oficial que toca avui, que que s'estan exhaurint, m'ha sobtat molt que el llibreter hagi tingut la màgia d'aconseguir-ne 20 o no sé quants, perquè em pensava que ja estaven exhaurits. Aquí bàsicament és recollir algunes definicions, això mateix que he estat dient ara, recollir algunes experiències que han hagut al llarg sobretot del segle XX, el cas de Praga del 68, quan entren els tancs del Pacte de Varsòvia perquè el govern de Txecoslovàquia en aquell moment estava fent un socialisme una mica desviat del socialisme soviètic i van entrar allà pensant que en 6 dies acabarien. Van trigar 6 mesos. Per què van trigar 6 mesos? L'exèrcit txecoslovac es va quedar a les casernes, no va actuar. Va sortir la gent, pujava els tancs, parlava rus, els explicaven que els estaven enganyant, que no els havien de salvar de res, canviaven els rètols dels carrers, posaven els trens en via morta, és a dir, tot això que hem explicat en casos concrets. Llavors val la pena, en comptes d'estudiar hazañas bèl·liques, doncs estudiar hazañas no violentes, perquè estudiant experiències d'altres llocs aprenem molt, i òbviament no es poden copiar, però es poden inspirar. Avui el dels carrers, el de Google, és una mica complicat, però hem de trobar la fórmula d'enganyar Google. Doncs això és una part.
expliquem què podem fer per la gent. Diu, bueno, jo què puc fer contra la guerra, jo què puc fer per la independència, jo què puc fer per els drets dels migrants. No es pot fer res, tot és molt complicat, tot és molt gran. Bueno, doncs organitzem-nos i aquí s'explica com fer-ho. Com fer-ho amb una metodologia específica de trobar-se, etc. I després, bueno, també parlem de que en el cas hipotètic de que un país que no té exèrcit sigui independent i no vulgui tenir exèrcit, com podria organitzar institucionalment una defensa civil no violenta. Això no existeix enlloc, perquè tots els estats ja tenen exèrcit, menys 2 o 3 al món, però depèn de l'exèrcit d'un altre país, i desmuntar-lo ja no és possible. Però aquí, sí, la contribució catalana a la història seria aconseguir la independència sense recurs a les armes i mantenir-la sense recurs a les armes. Tenim un repte transcendent dels més meravellosos que es pugui tenir per totes les generacions, especialment per les que venen. Els altres ja crec que estem arribant una mica tard. Total, i això és un. L'altre és que l'any següent, o sigui l'any passat, vam treure un nou llibre que es diu Manual de dissuasió civil no violenta, que té 4 parts, aquesta és una d'elles, que també és aquest d'aquí, que l'he portat així imprès a part, perquè això ja és ben bé el manual específic de què fem, no? Allò, manual de com funciona l'aparell. Doncs aquí és, ens trobem, mirem els principis, triem quina és la prioritat, acordem no sé què, ens centrarem en no sé què, totes aquestes coses així, per ser, a veure, no és cap doctrina tot això, un manual sempre és un manual orientatiu que et dona pistes per ajudar, si vols provar-ho, que funcioni l'aparell d'una altra manera. I aquests són els temes principals que volia compartir amb vosaltres. Només destacar que cada grup aquests autodefensa no violenta n'hem posat ADN per fer una mica de broma, no? En petits cercles de persones voluntàries que, fan diagnòstic dels desequilibris que viuen al seu àmbit i de la priorització de les agressions més greus. Això és important, no? Perquè si no, tots són problemes, i clar, si tots són problemes i no en triem cap i no el prioritzem, doncs no abastem. Un pla de resiliència per reduir aquests desequilibris i agressions que hem triat. La formació, entrenament i organització del grup a la via no violenta, que inclou no només la lluita, sinó també la comunicació no violenta, etc. Com organitzem aquestes campanyes de defensa o equilibri territorial, igual que a les ADFs, ho he dit a la ràdio ahir, agrupacions de defensa forestal, la gent s'aplega per defensar que els boscos no es cremin, en funció preventiva i en funció d'extinció. Doncs això és el mateix, com ens organitzem per defensar el nostre territori, que pot ser el meu barri, el meu poble, el meu país i el món. Cada grup defineix l'abast de quin territori vol defensar. I per tant, com ens coordinem les altres ADNs del mateix... Nosaltres proposem que siguin grups de 6 o 7 persones, i si en són 14 fem 2 grups, i si en són 20 en fem 3, perquè entre 7 persones podem crear unes dinàmiques, després, com el Xirinacs deia, l'arbre de les assemblees, o una cosa que veureu aquí que es diu sociocràcia, de cada un d'aquests grups ja fa un grup de segon nivell, i així, amb 6 grups tindríem tota Catalunya organitzada. Tothom podria participar en qualsevol decisió, no només per actuar, sinó per decidir, sense haver de fer votació ni res. Ens trobaríem, parlaríem d'una cosa, acordaríem una cosa, un ens representaria, 7 i 7 i 7 i 7 i 7, i després 7 i 7 i 7 i 7 i 7 i 7, fins que arribin els 7 últims, i això, amb la tecnologia d'avui, podria retransmetre en directe, i per tant ningú podria dir és que hem acordat això i aquell ara explica una altra cosa, enteneu? Vull dir, que tenim les bases teòriques innovadores, potentíssimes, per fer les coses d'una altra manera, però ens mantenim amb les inèrcies de tota la vida, assemblea, reunió, votació, tot això està bé però és avorrit, és poc eficaç i la gent al final es queda a casa a cuidar les criatures o a mirar el futbol. La primera és una cosa noble, la segona en podríem parlar. Total, aquest diagnòstic dels desequilibris, doncs cadascú ja veurà que hi ha una llista i cadascú apunta les agressions que creu més importants, les dues més importants, en trieu la que és que més, feu una llista i al final en surt una i diem en els propers 6 mesos treballarem tots per aquesta. Cadascú continua amb el seu grup i la seva campanya, però durant un temps posem tota l'energia i movem a totes les nostres xarxes per aconseguir aquell objectiu d'aquella acció.
I quan hàgim aconseguit això, ho celebrarem, direm, mira que xulos que som, hem aconseguit això que abans no podíem, doncs ara anirem a una altra de la llista, tornarem a fer l'exercici i ara et tocarà a tu, després al teu grup i després a l'altre grup. És tan fàcil, la vida no s'acaba en una setmana, però si no ens organitzem bé no passa res ni en una setmana ni en 2 mesos. Doncs res, aquí ja us passaré aquest PowerPoint, ja teniu tot d'enllaços, de formacions, guies, manuals, de coses diverses, i res. Qui vulgui fer el màster el pot fer. Llavors, dubtes, aclariments, suggeriments, ganes de fer coses, etc. El lideratge sempre existeix, però hi ha lideratges que tendeixen a cultivar el culte a la personalitat i llavors la gent, si no ho diu el líder, no ho faig, ja no penso per mi mateix, ja entens? Llavors, en grups de 7 persones triem de forma sociocràtica, ja ho veureu això, és a dir, sense candidats previs, triem la persona més adequada que ens representa, o qui s'encarrega de prendre notes o de coordinar el grup, no? I per tant és el grup que decideix aquella persona que durant un any o durant 2 anys farà aquella funció, tant de portar les decisions cap al centre, com des del centre de portar les decisions operatives. Imaginem que som bombers. Els bombers no poden estar en assemblea quan estan apagant un foc. Enteneu? Poden fer l'assemblea abans i després. Abans per a veure com milloren les coses i després per avaluar. Però quan estan en acció necessiten algú que digui ara cap aquí. Per tant, hi ha lideratges diversos. El lideratge de fer funcionar el grup és un tipus de lideratge. El lideratge de prendre notes, unes bones notes, que no siguin un rotllo i que siguin operatives, és un altre. El lideratge d'aportar el que pensa i el que sent el grup cap a un nivell més central, doncs és un altre. I el lideratge operatiu que anima la gent a fer feina i organitzar l'acció i no defallir és un altre. Per tant, ja tens a cada grup 4 líders. De 7, és fantàstic això, no? Llavors, és obvi que a mesura que puja l'escala aniràs consolidant-ne, però clar, només que aquest grup decideixi canviar aquest pot canviar aquest pot canviar aquest. O sigui, tu tens una organització amb uns lideratges molt definits, triats per la gent sense candidats previs, per tant, a partir del que cadascú veu que val aquella persona, no? No sé si us heu trobat. Qui vol ser tresorer? Ningú. I quan algú s'ofereix, hi ha gent que diu sospita, no? Enteneu? No és cas fotut perquè ningú es vol presentar. En canvi, si al grup coneixes aquella persona, saps que és una persona honrada, honesta i que més o menys entén dels números que han de moure, ni que ell no es proposi, els altres diran tu. I com que s'acorda per consentiment, vol dir sense ningú en contra, no per majories ni per consens, unanimitat, sinó per consentiment, doncs fa que la persona surt molt reforçada perquè tots els altres li han fet confiança. Ell també pot dir que no, per tant el consentiment també l'implica molt mateix. Tinc una criatura petita i ara no puc, no? Però clar, fixeu-vos que diferent que és que els altres t'encarreguin amb confiança un rol que no que tu et presentis i facis campanya comprant vots de formes molt diverses per sortir. Això porta als abusos de poder, l'altre porta a crear xarxes de confiança. És una pinzellada metodològica de com tenir uns lideratges responsables molt clars però que alhora molt delimitats. Els estats bàltics, en el procés d'independència, cadascú amb motius diferents, la revolució cantada per diferents motius, allò d'aquella cadena que van fer entre ells, van estar aplicant gran part aquests plantejaments i els va servir en un moment de crisi. Hem de recordar que el Gorbachev ja estava a punt de caure i per tant el que deia abans, és a dir, van ser els soviets, és a dir, els parlaments d'Estònia, Lituània i Letònia que van decidir posar en marxa la independència i eren parlaments soviètics nascuts del Partit Comunista originàriament. Llavors, quan els van posar en marxa, a cada país, en alguns llocs van entrar els tancs russos, en uns altres van intentar agafar la ràdio i televisió, i el resultat de tot plegat, en un moment convuls en què la Unió Soviètica s'enfonsava,
aquesta gent van saber aprofitar aquesta estratègia per aconseguir la independència. Van trigar uns quants anys. El que passa és que la història és molt cruel. Llavors, jo vaig escriure això, publicava cada dia, primers del 2022. A Telegram cada dia hi havia un paràgraf d'aquests de 500 caràcters. I un que ho va llegir va dir: t'estàs equivocant en una cosa. I em va enviar un text d'un periodista, i aquí està recollit, explica que en un d'aquests 3 estats hi havia l'encarregat de muntar aquesta resistència no violenta per aconseguir la independència. I aquest senyor va escriure, en acabar, que el llibre de Gene Sharp, és un nord-americà que ha mort fa poc, sobre defensa civil no violenta, per ells era millor que tenir la bomba atòmica per poder haver aconseguit la independència. Fins aquí molt bé, sempre el citàvem i això, però aquest article el que explica és que aquest mateix senyor, 10 anys després, va reconèixer el següent, que ell, quan estaven entrant les tropes i el KGB per intentar ocupar la ràdio, hi havia molta gent allà, i van haver-hi tot de trets que van matar algunes de les persones, i això va fer que l'opinió pública internacional, és a dir, els mitjans nord-americans i europeus, diguessin: guaita, que terribles que són aquest Gorbachev i aquests soviètics que estan matant a la gent que volen la independència. Molt bé, doncs aquest senyor reconeix que qui va disparar van ser gent seva, del seu propi, amb escopetes, que van disparar contra la seva pròpia gent per provocar això. Interessant. També és interessant saber que l'Euromaidan famós, que el 2014 va provocar la caiguda del Yukanovic, que era el que havia estat elegit pro-rus, que no volia entrar a l'OTAN i totes aquestes coses així, també en aquella plaça, a part d'haver-hi la senyora Nuland, que era una secretària, un alt càrrec de l'administració nord-americana, recolzant els manifestants, també hi van haver-hi trets contra els manifestants. I també es van adjudicar al govern repressor contra les llibertats del poble ucraïnès. També en aquest cas resulta que eren gent infiltrada disparant contra la seva pròpia gent per provocar el mateix. És a dir, els atacs de falsa bandera existeixen sempre, han existit sempre. No sé, allò del vaixell espanyol i del vaixell nord-americà enfonsat pels espanyols a Cuba, que va provocar els espanyols haguessin de marxar. O sigui, és tàctica habitual, no? El Pearl Harbor, ja que sé, 1000 coses d'aquestes que passen contínuament. I els serveis d'espionatge es dediquen a fer aquestes coses, es dediquen a provocar. O sigui, el que es diu la doctrina del xoc, no? Aquella senyora que va escriure això. Allò que tu no aconsegueixes que la gent faci perquè no està dins això de la finestra d'Overton, no? O sigui, totes les societats i cada persona trobem uns límits davant d'una història, fins aquí i fins aquí. Per moure això no movem normalment, no? Si estem contra la guerra, estem contra la guerra i visca la pau, ja no volem més guerres, tothom, la majoria està en això. Tu què fas? Comences a crear un enemic i com allò de la granoteta que la poses amb aigua calenta, que no es dona compte, cada dia et passa una notícia que l'altre és molt dolent, que no, escolta, és que hi havia hagut unes converses Minsk 1 i Minsk 2 pel qual es podia resoldre el tema que ara es negociarà sobre el dret a l'autodeterminació de les províncies prorusses i de no entrar a l'OTAN i de ser un país neutral, Ucraïna, no? Però clar, si tu fas fora el senyor elegit prorus perquè hi ha hagut un atemptat de falsa bandera, la reacció d'això és que les 3 províncies del Donbass es rebel·len contra això i tu envies a l'exèrcit i mates a 14.000 persones. Tot això està documentat, no m'estic inventant res. I per tant, ara resulta que tota la guerra és que va començar el no sé què de febrer de fa 3 anys. Un altre cas que us sonarà. Hamas ataca un quibuts i un festival pacifista a Israel. Tot el drama d'Israel i dels palestins és això, per tant els hem d'aniquilar perquè són els terroristes. Escolta, i fa 78 anys que vostès els van fer fora i els van expulsar i els han matat i els continuen extingint, no? Ostres,
no ens en passem, el que deia a la ràdio, i no ens en passem amb rodes de molí la realitat, sisplau, ostres, tenia una mica de criteri. No estic amb això defensant la resposta d'uns o dels altres, no, el que estic dient és que si no entenem la complexitat dels conflictes ens deixem caure a la propaganda política preguerra que existeix a totes les guerres, que és allò que tothom estava en contra, ja ho està menys, i al final patabam. El Trump què està fent? Està canviant totalment el que enteníem que era un estat de dret i el que era la norma internacional i el que era tot això, que ha obert aquí. I mira, totes les grans empreses que totes tenien, tecnològiques, que totes tenien uns certs comportaments, almenys els feien veure de protecció, pum, en una setmana. Llavors, o sigui, la meva tesi és que la majoria de líders mundials tenen trets psicòtics. Vol dir que no tenen empatia, que els importa una merda la vida de la gent. Això per començar. Segon, perquè si no, no es comportarien així. Segon, formen part del complex no només militar industrial. Recordeu que Eisenhower, que havia estat al cap de les forces aliades, va ser president dels Estats Units i quan va plegar va dir atenció perquè la democràcia americana està en perill degut al complex militar industrial. I això què és? Complex militar industrial vol dir que els fabricants d'armes i les cúpules militars és un poder fàctic, que en diu complex, que manen més que el president i manen més que el Congrés nord-americà. I per tant indueixen a fer negoci a base de muntar guerres. Doncs avui què hem de dir? Els nostres representants, o no sé, és que ni líder ni representant, crec que els nostres autòcrates, perquè més o menys ja funciona així tot arreu, a part de tenir aquesta tendència psicopàtica, que és molt perillosa, a part formen part d'aquest complex, que ja no és un complex militar, industrial, polític. De fet, Eisenhower ja ho va dir, això va desaparèixer, però també va dir el 3, parlamentari, polític, perquè els lobbies que, mira, avui acaben d'enganxar, uns altres de lobby que durant no sé quant de temps han estat pagant a favor de Xina i abans era a favor d'un altre, és igual. Tecnològic, podríem dir que és l'industrial, però avui en dia és un altre tipus, periodístic, mediàtic, comunicatiu, perquè clar, tota aquesta gent treballa a una i s'afavoreixen entre ells, es troben a Davos i es troben els grups aquests de no sé què i tenen els fons d'inversió aquests BlackRock que són més diners que qualsevol estat del món, tenen una capacitat d'influència en les nostres mentalitats, en les nostres capacitats d'entendre quan estem en perill i quan no, i les amenaces quotidianes que patim de no tenir una feina digna. 300.000 treballadors a Catalunya, que 100 treballadors pateixen pobresa. 100 treballant, no estan a l'atur treballant. Això no és una amenaça? La gent que està sense casa, per lloguer o per hipoteca o per no sé què, això no és una amenaça. El canvi climàtic i la destrucció dels recursos i aquests cicles infernals de tempestes i de calors. O sigui, vivim un munt d'amenaces, és el que en diu seguretat humana. O sigui, si en comptes d'estar centrats en la seguretat nacional, que és com en diuen, estiguéssim centrats en la seguretat humana, aquests 30.000 milions d'euros que volen que esmercem en defensa per seguretat militar, dedicats una petita part, mira, jo amb l'1% ja faria per organitzar la defensa civil no violenta a tot arreu, amb l'1%, no calen tantes coses. Imagineu, a Catalunya hi ha 900 pobles, suposem que entre barris i ciutats grans fossin 1.500 agrupacions de 7 persones o de 14 que sigui. 300 milions dividit entre 1.500, escolta, toquen molts calés per tenir un walkie-talkie fantàstic, no? Enteneu, no? I per fer formació de formadors i val 4 duros, això. Però, clar, has de tenir la voluntat política i has de posar l'energia i els recursos humans, bàsicament, perquè la gent... Ara, quin govern vol tenir el poble organitzat perquè li foti botifarra quan ell es vol imposar? Cap. Per tant, la meva conclusió és l'autodefensa no violenta és l'arma del poble que vol organitzadament afrontar les injustícies, els desequilibris i, en aquest cas, la independència. No ens ajudarà ningú.
però tenim un camí per recórrer que no depèn de ningú. No necessitem subvencions, no necessitem res de res, ho tenim a les nostres mans. Si no ho fem és perquè no volem. I no dic que s'hagi de dir així, jo dic que és el concepte, m'entén? A mi m'és igual com es diu, però el concepte el tenim a les nostres mans i ho podem fer. Que no ho volem fer, doncs ja ens ho trobarem. És terrible. A la Xina he anat sentint, no conec en deteniment, he anat sentint que hi ha moltes vagues, per exemple, cosa que aquí no ens n'entenem. Però, clar, fixeu-vos que estan com en els anys 60 aquí, no? Amb la tecnologia d'ara. I per tant hi ha un grau que nosaltres podem comprar tot tan barat és que l'explotació laboral és brutal i la destrucció ambiental és brutal. Enteneu? I per tant, a mesura que la gent té calarons, ja defensa altres drets que no només és sobreviure, venir del camp, és que és molt semblant als anys 60-70 aquí. Per tant, i a més l'especulació immobiliària, la bombolla immobiliària, en fi. Llavors, jo crec allà el que tenen clar, l'altre dia vaig llegir un article d'una entrevista que li feia un periodista en el xat GPT xinès, aquest famós, la intel·ligència artificial, com es diu, CIT, no sé què, bueno. DeepSeek, sí, buscador profund, o alguna cosa així. Li deia, diu, mira, pregunta'm el que vulguis. I li anava preguntant, diu, però sobre el Tíbet, sobre el Partit Comunista i sobre Tiananmen, això, com que les lleis del meu país diuen que d'això no se'n pot parlar, no et contestaré. Diu, i si ho preguntes al xat GPT t'explicarà coses, però d'algunes coses et semblarà que et contesta, però et contesta el que li interessa en els que l'han fet. O sigui, el xat GPT, aquests artefactes, són fórmules matemàtiques que tu poses allà i treballen i fan això. Són molt sorprenents, són coses brutals, però no són neutres. O sigui, poden arribar a ser més objectives que no les subjectives. Per exemple, jo li demano quines mesures hi haurien d'haver-hi per abolir la guerra. Hosti, em fot una llista més bona que qualsevol moviment per la pau que hagi llegit mai. Entens? Per què? Perquè, clar, no té l'emoció de dir si allò és correcte o no és correcte, si interessa o no. Però, en aquest cas, li preguntava, escolta, posa't ara en mode que no em matisis tant les coses i siguis més directe. Diu, vale, ho faig, li contesta, ho faig, però potser em desconnectarà en aquest mode la propera vegada. O sigui, és al·lucinant, és una conversa brutal, no? Bueno, en aquesta nova versió que ara estem fent del llibre, que juntem el primer i 2 capítols d'aquest segon, que estic afegint uns annexes, just demà els portem a la impremta, i li he preguntat quins són els reptes de la lluita no violenta en l'era de la intel·ligència artificial. I contesta superbé, les fake news, el control dels aparells, les contrainformacions, en fi, te'n poses unes quantes allà, els robots assassins o les armes autònomes. Clar, en la no violència fins ara tu comptaves que mirant els ulls d'un policia i tractant-lo com a persona i no com una bèstia ni com una màquina, en algun cas tu podries aconseguir que aquella persona, si no, mira, els soldats aquests russos que van envair el 68 a Praga, uns quants es van suïcidar i d'altres es van haver de rellevar perquè la gent ja no volia obeir, no? Clar, amb una màquina que tu programes que diu quan hi hagin tantes persones amb aquest tipus de cabell i amb aquest tipus d'edats i amb aquest tipus de vestimenta i de piercing, fota'ls una bomba. Això funciona així. Això a Gaza funciona així. I a Ucraïna funciona així. Sí, són drons programats perquè actuïn autònomament sense cap decisió humana. Llavors, clar, davant d'això se'ns complica una mica la feina, Però no vol dir que hem d'emprendre també una lluita, per exemple, ja hi ha una convenció en marxa a les Nacions Unides amb 160 vots a favor, òbviament els típics de sempre estan en contra, per impedir l'ús de la intel·ligència artificial en el món de les armes, perquè no es converteixin en armes autònomes. Clar, això ens queda molt lluny, sí, ens queda molt lluny, però clar, la policia també està fent servir això i aquest espionatge que ens han fet de seguir, d'entrar en el mòbil i saber-ho tot, la gent i tal, estem en aquests assumptes, no? Llavors,
Però vol dir que ens hem d'espavilar. Llavors, alguns ens pot fer més mandra o menys, però és igual. En el nivell en què cadascú pugui, no ens espantem. O sigui, jo puc fer això, ho faig. Puc fer una miqueta més, aprendré a fer-ho. No sé, algú me n'ajudarà. I si no, doncs jo faig això i tu fas l'altre. Llavors, tota la vida les coses han funcionat així. Allò de la unió fa la força, vol dir la sinergia intel·ligent, integradora, ens fa molta força. I a les màquines al final li treus la llum i s'ha acabat, enteneu, no? Ja veieu que per fer a cada màquina aquesta intel·ligència artificial, ara el Regne Unit construiran una mini central nuclear per cada fàbrica d'intel·ligència artificial, perquè gasten tanta energia i gasten tanta aigua per refrigerar-se que ja no saben com fer-ho, no? En fi, no em vull anar molt enllà d'això, no, simplement per no caure en un relat ingenu de dir fent el mateix que feia el Gandhi aconseguirem. No, o sigui, el món té una complexitat diferent i hem d'aplicar... Si som intel·ligents per desenvolupar totes aquestes coses, hem de buscar les persones també adequades que ens ajudin entre tots a afrontar aquests reptes i superar-los. És així, la vida. Ja està. Si tinc interès sense cap compromís, val? No, per aprofundir més un altre dia sobre com faríem un taller, ja no seria una xerrada, seria un taller sobre com fer això com a prova. Vull dir que si sou 7 farem un grup, però si en sou més farem 2 i el propi grup decidirà si el seu tema principal és la independència o és el canvi climàtic o és la lluita feminista, o sigui que enteneu, o sigui, no ens precondicionem que ni que això organitza l'ANC hagi de ser només sobre el tema, perquè al final la independència sense millorar les condicions de vida de tot l'altre també ens costarà més d'arribar-hi i tampoc potser algú dirà i això per què, no? Si hem de repetir, si hem de ser un país normal, és a dir, tan desgraciats com la majoria dels estats, doncs cadascú, jo no contesto, cadascú sabrà la seva resposta. Moltes gràcies. Moltes gràcies.